Hola, buenas noches. Yo, visto el cachondeo que hay aquí, lo único que quiero hacer es saludar a mi amigo Javi, porque mañana me voy y lo quiero un montón y lo voy a echar mogollón de menos. ¡Un aplauso, por favor! ¡Y viva la plaza! ¿Hay consenso en el aplazo? Aplauso, no aplazo. Pues en lo que quieras. ¿Te has comido los mocos? Gracias. El micro abierto es luego. Gracias. Molt bé. A veure, una opinió més. Bueno, yo creo que como aquí lo que tenemos en este texto son unos mínimos y todos estamos de acuerdo con que esto, bueno, todos estamos de acuerdo con este punto, faltaría añadir quién. También estamos de acuerdo todos con que sea el pueblo. Entonces quizás yo propondría añadir en el punto, al final, o donde sea, que sea decidido con los mecanismos de participación ciudadana que desde aquí estamos proponiendo. Solamente eso, porque, no sé, quizá estructurar ahora el tipo de mecanismo, la manera, pero lo que quede claro y que quede escrito que sea por mecanismos de participación ciudadana, que sea el pueblo. Ya veremos si votación, si se puede seguir debatiendo. Gracias. Yo pienso que si lo elige el pueblo se vuelve a politizar. El Poder Judicial tiene que ser independiente, tiene que cumplir la ley tal y como está. Las leyes tal y como están. ¿Qué? Las leyes que no queremos y que vamos a intentar cambiar. Pero las leyes que están establecidas. No las queremos, pero no estamos hablando de eso. Estamos hablando de la independencia del Poder Judicial. Pues que la cumplan la ley. Pero si lo elige el ciudadano se vuelve a politizar. Aleshores tenim dues posicions que són que siga el propi Poder Judicial el que decidisca qui són els seus membres o el poble. Ho passem a comissió de treball? D'acord, següent punt. Supressió o reformulació del Senado. Si hi ha algú que sàpia més que jo d'això, per favor, que isca ara. Se suposa que el Senat és una càmera de representació territorial. Nosaltres, quan arriben les eleccions, fem 4 creuetes en el senador que més ens agraden. Ahir ens venen la burra de que això són llistes obertes, però en realitat acabes votant els 4 primers del partit que a tu t'interessa. I també hi ha una sèrie de senadors, segons la població, que són escollits pel govern autonòmic. Ara per ara, el Senat, també anomenat Cambra Alta, és el que ratifica les lleis que fa el Congrés dels Diputats i si hi ha alguna cosa que no li agrada, les torna, el Congrés les ha de reestructurar, tornar a passar-la al Senat. És a dir, el Senat és una càmera de reaprovació de les lleis que fa el Congrés. Val. Aleshores, anem allà. Arguments en contra de la supressió o reformulació del Senat. D'acord, aleshores, fem primer votació, reformulació i després supressió? A veure. Sí. Com? En contra? Per favor, passe. Per favor, passe. Però sí, això seria una bona matisació. És en contra de la reforma o de la supressió del Senat? Digue-ho ara quan comenci. Anem a veure. Estic en contra perquè està expressada d'una manera que és molt difícil entendre això exactament el que és. A veure, diguem que els partits polítics no ens representen. El Senat està format per polítics. Ahir hauria que donar-li una redacció d'un altre tipus. O sigui que jo crec que aquesta redacció és massa escueta. Hauria que fer-la més llargueta, que 3 renglons, que la mateixa redacció continguera una miqueta de definició de lo que se vol. Només és per això, no és que estiga en contra. Aprofite l'ocasió per dir que el que s'ha passat a comissió, com ha dit el company, el que passa és que crec que no ha quedat molt clar, és l'apartat 4 i el 3 perquè no s'havia acabat l'altre dia, recordeu que faltava al final. El 3 i el 4. Gràcies. Alguna opinió en contra més? Val. Algun argument a favor? Ai, és que no sé com explicar-ho, aleshores. Què puc fer? Aquest home ha proposat una reforma, no una supressió, una reforma del Senat. Val.
A reformulació. Mireu, que sapigueu que ara mateix en Madrid hi ha muntada una que això sembla el mercat de Barna. Saps? O sigui que... jo... Ja ho puc ben dir, és que així m'estan donant la murga amb això, que en Madrid la policia, que hi ha moltíssima gent, que tal i pasqual. Ho torno a recordar i continuem. Val, arguments en contra de la reforma o supressió del Senat, per favor. Una matisació, vinga, correcte. A ver, el punto simplemente es que está mal redactado. O se reformula o se suprime. Por tanto, propongo que el punto baje a comisión o vuelva a comisión y allí pues decidan sobre eso y lo vuelvan a traer aquí y luego ya decidimos con algo que no sea tan ambiguo. Molt bé. Passa a comissió. I per últim d'avui, anem a fer-ho ràpid, tenim la supressió de les diputacions provincials. Val? Que ara per ara són reminiscències de l'antic govern franquista, que està la repartició dels que tenen allí asseguts en la poltrona segons quants diputats tinguen, no, quants regidors tinguen en cada província, lleis com a tal no fa, dona alguna subvenció, tal, és poc pràctic des del meu punt de vista la Diputació. Vinga. Arguments en contra de la supressió de les diputacions provincials? No? A favor? Matisacions? Una matisació tenim per ahí al fons. Vinga. Hola, buenas tardes. Había oído que se proponía la supresión del Senado y no la de las diputaciones provinciales. Cosa que me apenaba. Soy funcionaria de la Diputación Provincial de Valencia más de 35 años. Se le propuso hace 25 años un debate sobre la prevalencia de las diputaciones provinciales. Propuse el tema de la supresión porque no tenía sentido que creando un ente autonómico tuviésemos instituciones que duplicaran el trabajo. Solamente es para mantener cargos. Hace tiempo que se tenían que haber suprimido. En España hay sitios que no están. Aquí en Valencia y otros lugares del Estado español las tenemos. No sirven al pueblo. Sirven a los intereses particulares y de los políticos. Los funcionarios podemos ser aglutinados en otras administraciones públicas, de las que hay que tratar de que no se privaticen, que no se vendan, que no se venda la administración pública, que se suprima y que se limpie, pero que no se venda y que nos dejen tranquilos. Gracias. El movimiento de la Plaza 15M es un triunfo en método y en sistema. El logro, nadie sabe qué puede pasar. Será lo que hagamos, lo que trabajemos. Pero es un logro de base porque es un movimiento asambleario en el que el pueblo está representado en el ágora. Salud y fuerza. Aleshores, tornem a votar. Estem d'acord tots en la supressió de les diputacions provincials? Ara sí, veus com sí. En contra? Queda aprovat per consens? Consenso! Molt bé, ara tocaria el torn de micro obert i ens està... Ole, ole, ahí. Ens està arribant la proposta de continuar el micro obert com malament pugam en les Corts Valencianes. Què vos fa?